És una producció de Ruleta Films, no? És una productora valenciana. Totes les entrevistes han estat a gent valenciana, ha estat fet en València. Sí, todas aquí en Valencia. Una de ellas aquí en Godella, en el Jacaranda. ¿Y las edades fluctúen entre el 100 y pico, no? ¿Así? Sí, la más joven, bueno, entre comillas, es Remedios Payas, que toca las castañuelas, tiene 65 años. El más mayor es Juan, que tiene 103 años. Y bueno, entre medio está Vicente Nacher, del Tribunal de las Aguas, son 76 años. Propia Amparo, de Godella, que son 86. Y Carmen Martínez, que comentaba antes Conrado, es una mujer que practica Tai Chi con 85 años. Era una altra de les qüestions que havíem comentat al llarg d'este programa especial. Avui en dia pareix també que l'envelliment pues se va postergant, no? Que no sé si ens resistim a envellir o que realment la sanitat, encara que ens l'estiguen retallant, la salut, etc., se va allargant més. I el que abans una persona amb 40 anys pues ja era una persona major, avui en 40 anys és quasi un adolescent, entre cometes. Pot ser que ni tinga fills encara. Sí. I una persona que en 70 anys abans pues pràcticament ja estaven retirant-la pràcticament. Avui en dia esteu demostrant que teniu moltes possibilitats, fins i tot n'hi ha molts alts directius d'empreses que continuen en la pomada, diguem-ne, en 70 i molts anys. Això ho esteu notant vosaltres? Noteu que encara teniu molt a dir en la societat? Sí, jo crec que sí. A més, s'està mirant perquè jo, per exemple, si he anat per algun puesto de majors, veig que hi ha activitats. Indudablement, la majoria dels puestos de majors pues és qüestió de jugar de cartes, jugar dominó i tota la cosa esta, però també te puc dir de que en estos puestos se juga la petanca, si hi ha puestos a la petanca, o sigui, la gent major se maneja, uns més que altres, però té aquesta possibilitat de manejar-se. Després te'n vas a, per exemple, a la piscina, que jo ara fa un any que no ho he practicat, però jo també feia piscina, perquè pràcticament per les meves lesions de braços això m'anava estupendament, la piscina va de meravella, doncs també, escolta, veia les piscines plenes, o sigui, la gent, l'únic que passa és que avui en dia, tal vegada potser la cosa econòmica ha baixat un poquetot, no? Però la gent major té ganes de fer coses i de no estar parat. I això és impressionant. Jo m'agradaria dir una xicoteta anècdota que justet quan hem conegut a Conrado, que ha arribat així a la ràdio de l'edifici Xicaranda, el que ens comentava era tinc ciàtica i el que més em dol és que no puc fer el que més m'agrada, que és jugar a pilota. Sí, senyor, mono de pilota. El mono de pilota impressionant. Això realment ja està dibuixant molt les ganes de fer coses que té aquesta gent. I com a autocrítica, no sé, després de parlar en esta gent, després de sensibilitzar-te, no? quan estàs molt a prop d'aquest tipus d'activitats, jo crec que a la societat li falten no només activitats per a majors i activitats per a joves que n'hi ha, sinó activitats conjuntes, perquè l'enriquiment que se podria tindre jo crec que seria realment important, no? El fet de que els majors estiguin en la llar dels jubilats jugant al dominó, jugant a la petanca, els joves estiguin en el casal jove jugant a ping-pong. Probablement molts majors han jugat en la seva joventut a ping-pong, podrien ensenyar-los a fer coses, podrien ensenyar-los determinades coses que a més, aquests salts generacionals que de vegades són problemes, podríem saltar-se'ls. Sí, indudablement jo crec que sí. L'únic que falta és un poquet per ambes parts ficar de la seva part. O sigui que... I crear espais, potser també, no?, per aquest tipus de qüestions. Bueno, pues no sé, com a idea d'un segon documental ja tens ahí la possibilitat de juntar al Rolling ya el Bob Esponja, no sé cómo se podría decir. Una de los temas que tocábamos en el documental, lo que pasa que algunas cosas las modificamos, era la relación entre personas mayores y jóvenes, la solidaridad intergeneracional. Clar, perquè de fet l'inici del documental ja està reflectint un poquet aquesta idea, no? El xiquet com admira al seu iaio. Claro, le pregunta al abuelo qué tiene que hacer para ser un Rolling, para cuando sea mayor estar en activo. Y bueno, muchas preguntas que les hacíamos a los entrevistados era que cuál era la relación con la gente joven, y muchos a lo mejor a veces no tenían buena opinión, porque a veces parece ser que ves una persona mayor que está corriendo o está haciendo ejercicio y tiendes mucha gente joven a decir, uy, esta persona que hace, cuando tienes que verlo de otro punto de vista, vas a decir, jolín, qué mérito, ¿no? Llegar a esa edad también y estar corriendo o estar haciendo cualquier
cualquier ejercicio. Pero bueno, nos decían que eso es una cosa que, bueno, con el tiempo se tienen que dar cuenta, porque todo pasa, al final la juventud pasa y llegamos todos al mismo sitio. Y bueno, es una transición que tienen que ver ellos, y cuando llegue el momento pues se darán cuenta que bueno, que eso es muy bonito, y hacer eso, pues estar activo tiene que ser de mérito. Pero bueno, eso ya veremos cómo, si ven el documental, y por lo menos si alguno pues despierta un poco la conciencia y dice, pues sí, mira qué mérito tiene esta gente, y de verdad que tiene valor lo que hace, pues bueno, habremos conseguido también un poco. Recordem, doncs, que el documental es presenta el divendres a les 5:30 a Villa Teresita, i bueno, i que no el poden veure a través d'internet, que no està penjat, l'hem buscat per a documentar, però que probablement estiga disponible a la venta. Sí, el mismo viernes estará a la venta y se puede conseguir una edición súper especial con póster, porque el póster es una pasada, ¿no? Lo hizo una ilustradora valenciana, Laura Pérez, y estamos muy orgullosos del trabajo de Laura. Y bueno, podéis conseguir, bueno, chapitas, todo tipo de merchandising. Una habitual col·laboradora de temes socials en cartelleria que moltes vegades ha estat editada i publicada en Godella, d'activitats que s'han fet a Godella. Contareu amb algun dels protagonistes del documental? Sí, bueno, aparte de Conrado, vendrá Vicent Moreno, que es pintor, que de 73 años, vendrá Remedios Payás, con las Castañuelas, y Amparo Vila, de aquí de Godella. Sí, com a anècdota, i perdón que vos talle, me vaig encontrar con Remedios en Godelleta este estiu, que feien un concert, la banda de Godelleta feia un concert, i me la vaig encontrar allí, però jo, o sigui, a ella encara no l'havia vist. L'home és el que me va conèixer a mi, i estan passejant per allà i me fa, pelotari, i dic, oi, pelotari, diu, sí, home, sí, del Rollins i tal, hombre, tal, és que la meva dona va col·laborar, i claro, i és una meravella. Vosaltres no coincidireu en les gravacions? No coincidireu. I després ja quan s'acaba l'espectacle, claro, a saludar-las, abrazar allí, en fin, una festa impresionant y una alegría pues muy grande. Es que, bueno, nosotros acuñamos el término rolling a las personas que están en activo, entonces entre el grupo pues decíamos, Rolling, ¿cómo vas? ¿Cómo estás hoy, Rolling? Pues hoy vendrá el Rolling Conrado, el Rolling también, un término que hemos acuñado. Sí, doncs amb el vostre permís anem a adoptar-lo nosaltres també, i a les persones majors actives del poble els nomenarem com a Rollings en referència a este documental. Teníamos otra anécdota, es que el título en realidad era como un Rolling Stone, para hacerlo todavía más explícito, pero por temas legales pues podíamos tener un poco más de complicación, entonces lo dejamos en común Rolling. Pero nos comentaban, podíais haber ido adelante, porque si de verdad hubieseis entrado en algún tipo de demanda, alguna cosa, habría sido publicidad para el documental, como le pasó a muchas cosas. Yo espero que algún día le llegue una copia del documental a Mick Jagger, por lo menos, y la verdad que yo creo que si lo viese le encantaría, y seguro que participaría con algún tipo de canción o colaboración, seguro. O sea, ahí queda la invitación, Jordi. Desde aquí le hago una invitación a Mick Jagger, si nos está oyendo, desde su estudio. Bé, hem vist que pot ser córrer pel cap fer una segona part o allargar el documental, etc. El que sí que hem vist és que heu creat un blog, ¿no? Sí, creamos un blog porque la idea era continuar haciendo entrevistas. De hecho, este mes retomamos algunas entrevistas y ir colgándolas en el blog poco a poco. Lo de la segunda parte nos lo han comentado varias personas, no una segunda parte en sí, como tal, una continuación. Pero sí que es verdad que llegar un poco más y movernos un poco por el ámbito nacional y llegar a más personas de toda España. Entonces veremos a ver cómo lo podemos desarrollar estos meses, incluido las entrevistas. Pero bueno, la verdad que sería un proyecto interesante también. El blog es como un rolling documental. Un rolling documental, sí. .blogspot.com. Doncs la majoria de les activitats d'esta Setmana dels Majors que estem vivint estan adreçades a la gent major. Jo, molt sincerament, recomano i convide a tota la població de Godella, joves i majors, a que demà divendres a les 5:30 vagin a Villa Teresita a veure este documental, perquè no és només per a gent major, és per a tota la, diguem, tot l'univers d'edats, perquè tots podem aprendre molt. Jo aprofito per agrair-vos molt el treball que heu fet, perquè va molt més enllà d'una producció cinematogràfica, audiovisual. És quasi un producte educatiu, quasi un producte de formació per a la nostra societat que falta ens fa. I bueno, pues que demà estarem allí encantats de poder gaudir d'este documental, i reitere la nostra convidada a tota la població de la localitat.
Moltes gràcies per la vostra invitació i jo m'agrada a tu a dir que efectivament invitem a tota la localitat, no només de Godella, sinó de tot el món, el que vol vindre, hasta de Mike Jagger, si vol vindre. Sí, de tot. Y si fa falta obrim el Capitoli. Correcte. Sí. Esperemos que no tengamos que trasladarnos a otro sitio más grande porque si se queda pequeño. Está al costat. El Capitoli el tenim. Pero bueno, por ahí estaremos. La verdad que muchas gracias a todos y mañana pues a disfrutar del documental. Moltes gràcies i moltíssima sort també a vosotros. Moltes gràcies.